altra vegada, ara aquí ens falta un forat, la figura té un forat. Què farem ara? Pues farem això, un forat. Com ho fem? Bueno, pues, senzillament crearem un sketch, per exemple, podem fer un sketch. Fem un sketch i on creem l'sketch? Pues, en el plànol, per exemple, l'XZ, vale? Fem l'XZ i les dimensions d'aquest sketch seran les següents. Creem de moment un rectangle aquí. Perdó. Un moment, això ocultaré amb espai, ocultaré la figura perquè si no veig el que estic fent. Per tant, selecciono aquest rectangle, el faré simètric, ara ho faré simètric respecte de l'eix vertical, i després ara li donaré les mesures. Vale, això seran 40 mil·límetres d'ample, 40, vale. Després usaré la figura d'abans com a línia de referència. Ara la poso aquí, però vale. Però ara el que farem serà aquí agafar aquesta línia com una línia de referència externa. Em vinc aquí, la selecciono, val? No sé si s'ha seleccionat, crec que sí. Bueno, ara això ho oculto. Ja tinc la línia aquesta referència i diré que d'aquí a aquí vull una cota horitzontal de 15. Perdó. He de seleccionar això i un punt, vale, de 15. Molt bé. Val. Ara creo una línia aquí horitzontal aquí dalt. No, perdó, ja està. No, ara el que vull és l'alçada. Vale. Em vinc aquí. Perdó, ara surto d'aquí, surto d'aquest sketch, me'n vinc aquí i seleccionaré aquesta línia com una línia de referència. Vale? O sigui, el mostro, torno a l'sketch aquest i mostro aquesta línia, l'agafaré com una línia de geometria externa, de referència externa. Vale? Em vinc aquí, clar, ja està. Molt bé, ja tinc seleccionat, surto d'aquesta eina. Ara me'n vaig al model i oculto la revolució, més que res per poder fer feina millor. I ara el que faig és senzillament que aquesta cota la tenim a 15 i vull posar una línia aquí dalt que estigui a 15 d'aquesta. O sigui, aquesta línia, això ha d'estar a una alçada de 15. Val? Em vaig aquí, li dono 15. Perdó. Un momentet, anem a les vistes una altra vegada. Vale, ja està. Aquí, on estava l'alçada? No, aquí. Vas a prescutar ara l'altra línia que tenia com a referència. Vale. He de tenir una línia de referència de l'altra. Torno aquí, tanco això una altra vegada, agafo aquesta línia i torno a l'sketch i li dic que aquesta línia la vull com a referència externa o geometria externa, vale? Vale, tac, li dono aquí i ja està, ja la tinc seleccionada. Ara, vale. Ara què faig? Me'n vinc aquí i li dic que això ho vull ocultar. Vale, bueno, surto d'aquesta eina, li dic que això ho vull ocultar, vale? Vale, li dono aquí i vull que aquesta distància vertical sigui de 15. Què li passarà? Entre aquí i aquí, 15 mil·límetres. Vale, no havia seleccionat dos punts. Vale, ja està. 15 mil·límetres, vale. I ara, bueno, surto d'aquí, de l'eina, amb botó dret, se surt sempre de les eines amb botó dret normalment. Quan està dintre d'una eina, doncs, o amb escape també podria sortir. Val? I ara redondejarem aquestes arestes. Farem que
que això tingui un arrodoniment, i això ho farem dintre de l'sketch. Tac, seleccionem i seleccionem, vale? Fem el mateix a l'altre, estem dintre de l'eina encara, molt bé, i ara el que diem és que una restricció de coincidència. He seleccionat aquest, selecciono aquest altre, pitjo control, vale? Ja estan seleccionats tots dos, i ara li dic que el radi, busco l'eina de radi, que està... On està? No m'ho surt, no sé per què... sí, està aquí, vale, està aquí. Li dic que el radi sigui de, en realitat, 4 mil·límetres. 4 mil·límetres. I ja està. Com que, veieu, aquesta té el mateix, perquè tenen una restricció de coincidència. Aquesta d'aquí i aquesta d'aquí. Per tant, són del mateix radi. Va, ja està. Ja tinc això. Ara tanco l'sketch. El tanco. I ara me deixa l'opció de fer què? De fer un forat. Una buidada. Ho farem simètric al pla, perquè hem fet un pla al pla XZ, i li direm a través de totes. Vale? Ja tenim un forat que travessa tota la peça, de davant cap enrere. Li donem d'acord i ja està. Vale? I aquí acaba aquest vídeo.